consisteix en que hi hagi silenci, que també forma part de la música, doncs... Andrea. El de l'Antípex, per exemple, hi ha hagut una intenció de... O sigui, hi ha hagut una intenció. I crec que si tu pintes un quadre Antípex, el que més la mira. Però la cosa és que tu per dir així tens una intenció de transmetre alguna cosa al públic, saps? Si jo faig un punt, o sigui, estic fent un punt, o si faig una ratlla, és una ratlla, saps? O sigui, jo estic pintant un quadre sencer amb Típex i és com... I és una actitud ja acompanya, el gran error és com, vale, té un mínim significat. Un punt o una ratlla o qualsevol cosa diu, què no és? O sigui, respecte a l'Adonani també, en si, per molt que hi hagi de comptar compassos, si en cap moment has de començar. O sigui, jo puc dir, hi ha 20 compassos i és un 4x4 tot això. Jo puc dir que he anat més ràpid comptar només nen, saps? O sigui, no hi ha cap compàs tampoc, o sigui, no hi ha cap patró al meu costat que m'estigui indicant exactament què estic fent. O sigui, jo puc estar-me així i potser he comptat més ràpid o he comptat més lent i dir, ja està. Ningú sap si és veritat o no. O sigui, en la partitura en si, sí que tu veus, per dir-ho així, la música, la partitura sí que ho estàs veient, però en un concert, o sigui, ell pot dir, ja està, el que vulgui, perquè per dir-ho així, ell ha comptat un més ràpid i més lent. Que el que t'has dit que si una persona ja va considerar, per tant, que ja és art, per tant, estàs dient així que, d'alguna manera, totes les obres d'art ja tenen una persona que considera art, el propi autor ja considera art, per tant, tot allò que la persona que ho vol fer consideri art ja és art. No té límits. Sí, vull dir que ja no té límits. Perquè per una part, o sigui, a la meva mare pinta un quadre i diu que ja és art, doncs si ja per ella ho és, ja se suposa que ja és art. Després no sé si t'agrada. Bueno, esteu dient que si no, que si són una ratlla, un color sense sentit. Per exemple, hi ha un autor, com que diu que és un Brian, i que només són, les seves obres són com una barreja de quadres i ratlles negre, groc, blau i vermell. I això ho veus i moltíssimes de les seves obres és una combinació diferent d'aquests colors. I clar, potser no és un paisatge, potser no és la Venus dibuixada, però això va crear un canvi perquè després es van començar a vendre productes que seguien aquestes pautes. Això va fer que molta gent no ho considerés art, però molta altra realment li agradés i comencés a vendre productes seguint les pautes d'un artista. O sigui, tampoc crec que s'ha de dibuixar d'una forma perfecta per crear una cosa que es consideri art i que la gent de veritat li agradi. Jo estic totalment d'acord amb el que deia el Dani, vull dir, mai he tocat el piano, però realment suposo que comporta un esforç, però ja hem entrat un altre cop en el tema, comporta un esforç fer aquesta partitura i interpretar-la. Jo crec que agafar un full en blanc i enganxar-ho en una galeria d'art suposa esforç zero per l'autor. El teu sí que ho respectaria com a obra d'art, però el full en blanc realment no. Vull dir, hi ha molts quadres que realment, si els traiessin de les galeries d'art i els portessin, no sé, a una exposició, per exemple, que han fet micos amb pinzells, realment hi hauria molta gent, per no dir la gran majoria, que no sabria identificar quina és l'obra d'art i quina és el que representa. Llavors, suposo que, si, com et deies tu, que té un títol i per tant té un significat, en el moment que li poses un títol a l'obra és perquè vols transmetre una cosa. I llavors, encara que sigui un quadre pintat amb Típex, ja té connotació. Si és un full en blanc enganxat a una paret sense títol ni res, és que és la ley del mínimo esfuerzo, no sé. Sí, jo crec que t'anava a parlar. No. Si jo ara t'agafo aquella paret de pintos Típex i et dic, mira, això és art, tu em diràs. I tu vas al mapa i veus, és art. Per què? Perquè ho ha fet un autor que poder té obres que sí que són molt maques, llavors ja té dret a pintar-te una cosa en Típex i tu dius que sí que és art. Jo crec que sincerament hi ha com molta hipocresia en l'art contemporani. Jo crec que fa un temps parlàvem de
si aquest home pot fer música perquè ens ofereix silencis, jo crec que ho fa per canviar una mica. Si no, a veure, no parlant lògicament, no crec que tota l'art hagi de canviar, però sí crec que hem de canviar en algun moment, perquè si no, avui tenint càmera de fotos continuaríem fent realitat en perspectiva. Que la realitat en perspectiva és bellíssima, que suposa un esforç molt gran, sí, però no és el que necessitem ara. Sí, perdríem, jo crec que l'art en si és molt important perquè és com una manera de deixar història. Això és el que ha passat, ens ha influït així i així ho representem. Si ara no ho representem com diguem-ne, emmarcat en el context que vivim, el minimalisme, per exemple, apila coses, no fa, agafa una colla d'objectes i les posa d'una manera. Potser no significa cap esforç perquè arribaria a la meva casa i aplicaria una pila de plats i no comporta un esforç, però això representa la mecanització de la indústria que vivim ara. Això és el que ens està influint ara i el que hem de representar. Potser una mica més endavant s'acaba l'energia i no podem tornar a fer això. I hem de fer un altre tipus de coses. Si no tenim el que tenim ara com a art, una pila de plats, no ens podrem dir després als nostres fills que havia una indústria que ens portava a fer aquestes coses i a canviar. Jo tinc dues preguntes, perquè el canvi justifica l'art i després el canvi cap a on? Perquè és dir, clar, el que vol és un canvi, però després del silenci o després del fot en blanc, no me queda. O sigui, creus que hi ha? Jo crec que haurà el que et dic. En algun moment hi haurà un canvi. Potser els impressionistes els van dir si considerem aquestes taques de pintura ara art, després què hi haurà? I algú va dir, doncs haurà una obra d'art en silenci. I algú en aquest moment segurament a ningú se l'haurà acudit això. I més ara no se'ns acudeix res, però no sé, em sembla il·lògic suposar, però si vols suposem, ens quedem sense energia i haurem de tornar a fer altres coses que representin que ens hem quedat sense energia per alguna cosa. Tornem al silenci i aquest quadre en blanc el que vol l'autor és provocar l'espectador i una de les finalitats de l'art contemporani és provocar l'espectador. I segons Arnau Puig, que és un crític i sociòleg català, diu que l'art contemporani és la provocació creativa i transgredir les normes. És a dir, tu amb aquest silenci i amb aquest quadre blanc estàs trencant totes les normes establertes del clàssic. Jo he de defensar que estic d'acord amb el que diu una mica també és que realment el l'art pictòric, no, que és el que estem comentant més, el mateix, la representatiu sobre paper o fins a l'escultura també, o bé, les arts més clàssiques són les que porten més temps. Va, la música també, és el que estem comentant, el silenci en la música actualment. Tot forma part d'una evolució pràcticament lògica, si ens ho mirem des d'una perspectiva històrica, no? Vull dir, van començar amb una tècnica potser més reduïda en l'art pictòric, no? O sigui, les coves, tot van evolucionant, no? Té les seves decaigudes i les té. Però l'art sempre ha tingut un sentit en el seu moviment històric, no? I actualment, o sigui, jo crec que si ens ho mirem des d'una perspectiva històrica, l'art està fent com una, en aquests àmbits més clàssics, està fent com o sigui, que és quasi com perfecte. O sigui, des de una perspectiva històrica és perfecta l'evolució que ha fet. Per exemple, jo ara criticaré això del cinema, per exemple, el cinema no ha canviat gaire, no ha canviat gaire gens des dels seus inicis. Pot ser que sí, que ha canviat 4 coses, no sé què, això, no sé quantos, però realment no ha canviat tant com hauria d'haver canviat, potser. En canvi, o sigui, això que pots fixar en l'art, en les arts pictòriques de plat, ha canviat moltíssim, no? I jo crec que aquest és el problema, o aquest és el que ens costa més
d'art contemporani actual, no? Que nosaltres hem estudiat des de petits sempre que el que compta més és, no sé, l'esforç, compta més en l'art, és lo bonic que sigui, compta més és que allà estigui la reina no sé qui, el que compta més és això, el que compta més és allò. Llavors, clar, això xoca amb la realitat que estem vivint actualment, no? Que és lògic que estiguem visquent, o sigui, és obvi, perquè allò que hem estudiat, estàvem estudiant el passat, i el passat és passat, i ara estem en un altre moment històric. I és el que deia ella, o sigui, en un futur vés a saber què representarem. Dues coses. Jo la primera, això que dius tu, no pots comparar el cinema amb qualsevol altre art, perquè el cinema és molt nou, té 100 i pico d'anys només. En canvi, la cultura té milers d'anys, perquè ja ens vés a la història. I una altra cosa que crec és que estic totalment d'acord amb el que diu ella, que el contemporani és molt hipòcrita, perquè depèn qui faci una cosa és art, i si la faig jo no ho és. I això és, no sé, és molt hipòcrita. Bueno, jo volia dir una cosa. Una és, per exemple, el que estàvem dient de que si una persona pot fer una cosa perquè no fa i tot això, crec que en el fons tampoc determina l'art que una persona tregui el màxim profit. O sigui, per exemple, en mi cas, quan tenia 15 anys, quan va fer un retrat de Sant Romà a la comunió, i era superrealista, era preciós, però després, quan es va fer gran, va seguir fent, va canviar el seu art. I igualment considero ara que estic fent, perquè està representant alguna cosa, però és que si jo, per exemple, estic caminant per casa i se'm cau, jo què sé, els espinacs en un full i hi ha una taca i dic això és art, crec que no pot ser art, però no és un museu perquè se m'han caigut allà els espinacs, se m'ha quedat la taca verda en un full. O sigui, clar, i això és, bueno, no té cap intenció, però com és verd i està aquí, doncs, ja sé, que ja no sé què. Quan jo agafo un full en blanc a la meva oficina, no és art, és un full en blanc només del piló de ser un full en blanc que tinc. I quan jo estic a casa meva i estic sol, i aquella nit estic sol a casa, i quan vaig a dormir i hi ha moltes hores de silenci, no és art, és que ningú està parlant i és de nit i és hora de dormir. Però quan una persona decideix agafar aquest full en blanc i exposar-ho com a art, i quan una persona decideix agafar aquest silenci i exposar-ho com a art, i ells decideixen exposar-ho com a art. O sigui, jo amb ells no va dir anem a fer en silenci perquè m'estic cansant de que sentir soroll i que vull estar molt en silenci. No, jo amb ells va dir anem a fer art, i l'art que vaig a fer seran no sé quants minuts de silenci. I el que va agafar el full en blanc va dir vaig a fer una idea. I aquesta idea la plasma en un full en blanc. I aquesta obra d'art, aquest temps de silenci o aquest full en blanc, et poden suposar una idea, et poden reflexar, et poden dir alguna cosa quan t'ho presenten com a art. Quan jo vaig a l'oficina que agafo un full en blanc no vull res. El silenci a casa meva no vull res. Però potser quan jo vaig a un auditori, quan jo poso l'MP3, quan sigui el que sigui, em presenten com a art aquest temps de silenci, potser a mi això m'està reflexant, jo que sé, la importància del silenci, la importància d'estar en silenci a vegades, la importància d'aprendre a escoltar. Quan jo veig el full en blanc en un museu, el veig en una exposició virtual, el veig en un folleto d'una exposició d'art, penso, ostres, està expressant per mi el difícil que és posar la ment en mort. Jo què sé, cadascú té la seva idea, però aquesta cosa en si, clar que no és art, però quan t'ho presenten com a art, és perquè ells ho consideren art i perquè ho estan presentant com a art. I en això que parlàvem de l'esforç, segurament, jo que soc intèrprete, no? Un compositor li costa molt menys tocar les seves peces que un intèrprete que ha de llegir la partitura, que la partitura ja no reflexa el que composes, això pot començar. Però s'ha de llegir la partitura, estudiar lector. Llavors, per mi suposarà un esforç molt més gran tocar una sonata de Beethoven que no Beethoven, que va composar moltes
Llavors, què vol dir? Com a mi m'està costant més, jo estic fent més art que Beethoven, o que estic fent menys art que Beethoven? Bueno, jo no respono. Bueno, estic dient això, que si una persona li costa menys esforç, clar, què passa? Jo estic fent més art que Beethoven perquè, mira, jo he passat un any per tocar aquesta sonata i Beethoven la va composar en 2 dies. I llavors, si m'anim així, si realment m'anim així prou d'esforç, vale, però si no m'anim a prou d'esforç, doncs penso que ja un cop es considera art, és art. L'hagi fet qui l'hagi fet. Jo volia posar una pregunta, que si l'art està en l'artista o està en el que veu l'art, no? Vull dir, que està dient de l'esforç i potser a vegades no està en l'artista que fa, sinó està en el que veu l'art. Jo penso que quan una persona cada convença que una cosa és art, ja no és. Perquè no t'ho digui, dius, perquè no t'ho digui que això és art, no? No t'ho digui que això és art, com igual a coneguts, que tu a casa de tu amic hi ha silenci, tu no digues això és art. Però quan si tu una persona que dius, vale, això és art. Llavors jo trobo una mica estudiant això. Que art, no és que art és com que hi ha un quadre que ningú diria, o sigui que tothom diria que és maco, encara que ningú diria això és art, no se'n veu. Jo crec que l'art és això, una cosa que tu saps veure que és art sense que ningú t'ho digui. Parlàvem de la hipocresia de l'art contemporani perquè ell ho ha fet i és considerat i potser jo ho faig i no es considera. Moltes vegades vaig escoltar això, també ho vaig escoltar, per exemple, quan als 80 van sortir aquests grups de músic de 2 nois que eren perseguits per una colla de noies. Molta gent deia, aquests, i si jo faig una banda amb un company meu, segurament que no em perseguiran perquè no soc bonic o perquè no soc... I ara ho veig i ho penso, aquests nois no són bonics. I aquest noi feia música i van canviar una cosa i per això van comportar un grup de gent a mobilitzar-se. I el mateix penso ara quan dic, bueno, perquè si ell ho fa i si ho faig jo i no ho fem. Perquè si ell ho fa i no ho faig jo, perquè no ho has fet, perquè no has apilat una colla de plats, si has anat a un museu i has dit, aquesta és la meva art, i porto fent molta més i mostrar-lo. A més, això de justificar l'art, jo crec que també torno al cubisme i l'impressionisme van haver de justificar les seves obres, perquè en aquest moment ningú creia que això pogués ser bonic o segurament en aquest moment teníem una altra idea d'art i era que havia de tenir uns certs paràmetres de perspectiva, una certa bellesa, i com l'impressionisme i el cubisme no el tenien, no el podíem considerar i aquestes persones han hagut de defensar el que feien perquè ara el puguem veure i que això ens representi un moment històric que va passar i ens deixi no sé com es diu en català, un legal. Contestant al que deia el Dani abans, del que li he dit a Julius, o sigui, considerar una obra d'art no va relacionada amb el temps que t'ha trigat a fer, vull dir, pot ser una persona que la fa en 2 minuts és molt més maca que una persona que ha trigat 3 setmanes a fer-te-la, però ha suposat un esforç, després el que deia ella de per què no ho has fet tu abans, realment jo no he creat una pila de plats i l'he portat al museu perquè em trobo absurd. Llavors, no ho he fet jo abans, no vol dir perquè no ho hagi pensat, sinó perquè no trobo que sigui una obra d'art presentable, per exemple, respecte a un Picasso o un Miró, vull dir, no sé. Però Miró, els plats de treball... No, era del Tàpies. Ara del Tàpies. Sí. Mira la pregunta abans. El que sí, l'entès en l'artista o el que veu l'obra. Bé, jo crec que aquí està tot el tema del debat dels límits. Jo crec que l'art no solament està en l'artista, ni solament està en qui el veu i el considera art. Jo crec que l'art està en les dues coses. Principalment l'artista, perquè si l'artista la produeix i que allò és art, ell mateix ja és com un espectador de la seva pròpia obra i també ja és tot art.
si el mateix creador no considera que després ho agafa algú altre i diu això és art, en certa manera per ell també és art. O sigui, els límits de l'art estan en cadascú, com ja he dit en diverses ocasions, crec que. Llavors pot dependre d'una cosa completament interior i que ningú pot gravar-te ni ningú et pot treure, no? O sigui, cadascú té la seva creença sobre què és art i què no és art. Per tant, el límit està en la mateixa persona i no en el que seria la societat. Dient el que estàvem dient ara, sí, això de l'esforç o de la col·locació, no? Si té alguna cosa darrere seu i és art. L'havíeu dit, llavors acceptàveu que el que allò deia que era una obra d'art, no? El quadre típics era una obra d'art, és una obra d'art. Llavors, tu com saps que el full aquell en blanc que posa, no sé, que es pot dir composició 1, per exemple, no sé, per dir una cosa, o es diu 1, o no té nom, sense nom. Com pots dir que allò no té un rerefons? Que et donin menys pistes perquè enganxi el rerefons? O que potser sobre el rerefons sigui simplement que tu li donis un rerefons? Ja és un rerefons. Llavors l'artista seria jo, perquè li he donat una connotació a una obra d'art que m'ha presentat. Que està fent participant l'obra d'art. Això també és una característica de l'art actualment, que tu participis en l'obra d'art. No sigui simplement una cosa que t'exposen allà i tu com a subjecte passiu la vegis i t'arribi informació i te la mengis. Bé, jo per exemple, no sé si entra a casa o no, però a mi per exemple no m'agrada gens escriure, per exemple. Sento que és un gran director i tot plegat, a mi no m'agrada. Bàsicament perquè les seves pel·lícules normalment es fica una música, una banda sonora, que sentimentalment t'intenta ficar directament, o sigui, a mi és que tinc la sensació que intenta vendre els sentiments, molt directament, o sigui, és una cosa molt exacta que ell vol que jo senti. Això no m'agrada, a mi m'agrada poder pensar i poder tenir el meu paper dins de l'obra d'art. Per això, per exemple, em poden agradar els grans directors com Maki Kaurismäki, com Bresson mateix, entre cometes, altres directors de cinema. O sigui, l'art actualment, aquesta evolució està portant a que l'espectador també tingui un paper. I això, bé. Jo estic completament d'acord amb això. Volia dir que l'espectador ha d'adoptar una mirada analítica, no tan sols contemplar l'obra d'art i dir sí, això és art i en aquestes regles l'autor volia dir això. Amb això es tracta l'art clàssic, d'aquesta finalitat que l'art contemporani és fer analitzar l'espectador perquè no dictar més pautes. Que això que estàs dient de si un paper blanc, que potser no és simplement un paper blanc de l'esforç, si era un paper blanc i ink en blanc, ja hi ha un esforç, jo he posat un esforç a sobre i el paper s'ha de blanc. Per tant, això ja estic considerant que és una obra d'art, perquè l'he pintat. I a més que potser m'ha de paper que t'ha vist alguna cosa, encara que sigui en blanc. Que si vol transmetre alguna cosa que diran aquí, com el que deia el Julius del Gran Error, que era realment un paper pintat amb típex. Això sí que ho trobo una obra d'art perquè té un rerefons. A mi que em penso com un full i dic, imagina't el que és. Òbviament que l'espectador no ha de ser passiu, és cap obra d'art. Si estàs mirant el quadre, crea una reacció en tu, però un full en blanc en el que jo m'he d'imaginar que vol transmetre a l'autor, posar-li un suposat títol, l'esforç que estic fent jo, per tant l'autor hauria de ser jo i l'obra d'art la creu jo realment, no el que ha penjat el full. Llavors, si poso un paper en blanc i dic la llum, ja és una obra d'art. Si a mi em transmetés alguna cosa, sí, que un paper en blanc, llum. Sí, Gloria.